La sala d'exposicions temporals del Museu de la Noguera acull fins al 25 d'agost l'exposició La vaga de la canadenca. La vaga de la canadenca és un d'aquells esdeveniments que queden en la memòria col·lectiva com la representació d'un gran triomf. La conquesta de la jornada de 8 hores és un símbol dels drets laborals aconseguits per la classe obrera. Al cap de 100 anys d'aquests fets, aquesta exposició ressalta el paper de Catalunya en la consecució d'aquesta fita. Ho explica Carme Alós, directora del Museu de la Noguera. L'exposició sobre la vaga de la canadenca, que es va produir l'any 1919 i que va suposar l'assoliment de la jornada laboral de 8 hores. És una vaga que té molt a veure amb el nostre territori perquè s'inicia els treballs de la central elèctrica de Camarasa, que llavors estava en construcció, l'estàvem fent l'empresa Gregos i Força de l'Ebro, i estàvem treballant entre mi i Camarasa, i els obrers, donades les males condicions que hi havia en tota l'obra, es van sublevar i van aconseguir, va ser una taca d'oli que es va anar expandint pel territori, però que especialment a Camarasa va tindre moltíssima repercussió. L'exposició proposa una passejada per endinsar-se a l'època a través de les fotografies i les imatges de fotoperiodistes i d'humoristes gràfics que s'hi exposen. Tot plegat permet entendre millor i conèixer de prop cada etapa de la mobilització. El que hi ha és molta imatge de les obres de la central de Camarasa. Hi ha també obra gràfica d'humoristes que van reflexar tots els esdeveniments que anàvem passant entorn a aquesta vaga, aquestes mobilitzacions obreres. Hi ha una mica el relat i, a més, un parell de vídeos que expliquen més a fons tot aquest tema. Aquesta exposició va ser produïda pel Museu d'Història de Catalunya i està organitzada pel Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya.